teníem molt clar en el nostre pacte de govern que volíem deixar de ser el FAMER d'Europa. La màxima responsable de Medi Ambient del Consell de Mallorca ha anunciat que no duran PUSFEMs de fora de les Balears per cremar a Son Reus. La importació va començar el gener de l'any 2013 i ja han arribat de 74.000 tones durant l'estiu. S'aturen per l'augment de població. La consellera ha explicat que per evitar reemprendre les importacions del contracte en vigor el mes de setembre, ara es reuniran a les empreses implicades. A més, el Consell de Mallorca demanarà al govern que modifiqui una llei de la passada legislatura per impedir així més importacions en el futur. Estigui aquest article derogat o no, no entraran nous FEMs. El que passa és que ens estem assegurant que no entrin ni ara ni en un futur. De l'oposició diuen que aturar la importació obligarà a pujar el rebut que paguen els ciutadans i acabarà en 200 llocs de feina i neguen que s'hagin importat FEMs a l'illa. Que aquí el combustible sòlid recuperat, a part del seu poder calorífic, produeix energia renovable. Del 50% de l'energia renovable que s'ha produït aquest any passat, un 10% és provinent d'aquest combustible sòlid recuperat. Soler creu que els contractes en vigor s'hauran de complir i acusa els actuals responsables del Consell de Mallorca d'hipotecar la política futura del Consell.